tindrà lloc. La crítica sistemàtica de les institucions polítiques, econòmiques, educatives, socials i religioses ha crescut en els darrers temps, en nosaltres i en els nostres entorns, fins a tal extrem que hi irromp, sembla, una ciutadania cada cop més institucional i saber debatre les qüestions importants per al país, perquè els legisladors posin la dignitat de la persona humana i el bé comú al centre del seu interès i ens donin lleis que no imposin ideologia, sinó que ajudin al futur digne del país i condueixin cap al benestar, la pau i la justícia de tots els ciutadans. És a dir, que l'ètica compti a Andorra. La ciutadania cada dia s'allunya més de les institucions, però jo crec que això s'ha de posar en relació amb una altra part del discurs que també puc compartir, que és que els programes electorals i el primer han de tenir contingut i no paraules formals, i que després els responsables polítics s'han d'acostumar a complir el que diuen, no? És a dir, no només allò pensar el que es diu, sinó després fer el que s'ha dit que es faria. Una crida a la vinculació institucional dels ciutadans, a la funcionalitat de les institucions i bé, i d'altra banda, nosaltres, dins el rol parlamentari que ocupem, doncs intentar desenvolupar la nostra feina a partir de criteris ideològics i també ètics, entenent que no només hi ha un únic criteri ètic, n'hi pot haver diversos. El senyor Copríncep ha aprofitat per fer un incís que els programes es basin en un cert humanisme, en una certa intenció de millorar la vida de les persones, que tinguem en compte l'ètica a l'hora de desenvolupar aquests programes. Bé, nosaltres amb aquest discurs ens sentim còmodes, els socialdemòcrates, perquè de fet cada vegada que hem fet programes precisament són uns valors que hem tingut molt en compte i per tant continuarem mantenint-lo. A nivell d'institucions és evident que Andorra té unes institucions que funcionen i que per tant ara mateix no es posen en discussió i per tant assumim l'estructura de l'Estat tal com està, encara que creiem que hi ha d'haver certes reformes, però bé, tot això entra dins de l'àmbit d'una reflexió per més endavant o pel programa.